Aquí s'extreuen les cèl·lules immunitàries dels pacients, els limfòcits, que es modifiquen genèticament al laboratori. A dia d'avui aquesta és l'única passa que no es fa a Mallorca. Després es tornen a infondre al malalt perquè ataquin únicament les cèl·lules canceroses. Avui a Raquel li toca revisió mèdica. Es va sotmetre a un tractament amb teràpia CAR-T i ara fa 4 mesos després de recaure en la malaltia. Hablando con mi doctora, me hicieron pruebas y detectaron que tenía que había recaído el linfoma pero con afectación en el estómago. Entonces me propusieron hacer un tratamiento con células CAR y me lo hicieron en abril y la verdad es que estoy muy bien. Des que ara fa un any s'aplica aquesta teràpia a les Illes, s'han atès 11 pacients. Les agències reguladores han ampliat la seva aplicació en un ventall més ampli de linfomes i també en el cas de mieloma múltiple. Les investigacions més avançades estan en càncer de mama i càncer de pàncreas, també en leucèmies agudes. Un tractament revolucionari que continua avançant en la seva aplicació. Crec que és el futur. Aquesta teràpia és una immunoteràpia celular, però tant si immunoteràpia celular com si farmacològica és el darrer que hi ha en càncer. Este tratamiento realmente no tiene los efectos secundarios que tienes con la quimioterapia. Hay algunos efectos secundarios, pero en mi caso fueron muy leves. El CAR-T ha arribat per quedar i sobretot per convidar a l'esperança. Confío plenamente que me voy a curar y que voy a salir bien de esta.